És Paula Valls en la seva actuació al Festival de Música Acústica de Canovelles. El FEMAC 2020 ha arribat a la 7a edició i ho ha fet, com sempre, amb la qualitat com a bandera. El que intentem és mantenir la qualitat, que crec que és un dels objectius que anem mantenint any rere any, i sobretot que el públic tingui una garantia de que vindrà aquí i s'emportarà un record que serà molt digne, tant pel que escoltarà com el feeling que hi haurà des de l'escenari. Alberto Alcalá, Paula Valls, Intana i Guillem Roma han estat els noms d'aquesta edició, que consagra el festival com una de les cites importants del país pel que fa a la música de cantautor. Creiem que és un espai molt important per donar pas a artistes del format de cantautor, la música acústica, que pot ser minoritària, però llavors nosaltres pensem que no, que és una música amb molt públic. El FEMAC condensa en 4 hores, des de les 7 de la tarda fins ben entrada la nit, tot el seu cartell.